Perquè, bueno, nosaltres ens hem especialitzat o estem involucrats en les Smart Facilities. Nosaltres com una empresa amb 26 anys al sector de les instal·lacions, els nostres clients ens estan ja demanant, o bueno, ens han demanat, o ja segueixen demanant el que és l'automatització, més de les instal·lacions, el control. Llavors, és on neix el que és l'automatització, el control, tot que estigui mitjançant l'ordinador, el concepte del que són les Smart Facilities. Llavors, aquesta presentació, aquestes pinzellades, aquest concepte, té tres eixos fonamentals. Primer, us faré una introducció del que són les Smart Facilities i una comparativa d'una Smart Facility envers una instal·lació convencional. Us posaré un parell d'exemples i quines són els avantatges de les Smart Facilities. També doncs, us posaré unes solucions o els tres eixos fonamentals del que es basa en una Smart Facility. I per últim, doncs, us explicaré doncs, com fem nosaltres des de MasterCall per doncs, transformar el que és una Smart Facility, bueno, des d'una convencional a una Smart Facility i com es gestiona aquesta Smart Facility, juntament amb un conjunt de solucions al qual els nostres clients es van demanar en el seu dia o ens segueixen demanant i com nosaltres resolem aquesta problemàtica que tenen. Què és una Smart Facility? Doncs una Smart Facility és un conjunt d'eines, un conjunt de sensors, d'algoritmes, de sistemes informàtics que permeten un control exhaustiu del que és una instal·lació. Per exemple, com he exposat, n'hi ha aquests tres eixos. La domòtica, en aquest cas, per exemple, en l'empresa, la fàbrica de clars plàstics allà a Martorelles, vam haver d'instal·lar unes llums que s'havien de regular en funció de la llum del dia o en funció del procés productiu, ja que n'hi havia elements sensibles de l'aeroluminositat. Aquest, per exemple, és el cas de la gestió de l'estadi allà a Cornellà de l'Espanyol. Aquí es pot observar com mitjançant sondes de Sauter podem observar i controlar els diferents elements que composen el que és la instal·lació. I per últim tenim el que és el GMAU. El GMAU seria com el davaller d'una instal·lació. És el sistema que controlaria aquests altres dos sistemes. És a dir, és el gestor de tots aquests sistemes per poder abarcar doncs, un bon control. Quines són els avantatges de tenir una Smart Facility envers una convencional? Per exemple, aquí us poso aquí tenim un exemple d'una oficina de 500 metres quadrats. Aquí podem veure quin és el cost anual del manteniment d'aquesta oficina. Una vegada doncs, la vam agafar de forma convencional, i quan la vam transformar en una Smart Facility. També podem observar aquí el temps de gestió d'aquesta instal·lació. Entenem com a temps de gestió doncs, l'elaboració documental per part de l'empresa mantenidora, que seríem nosaltres, o del que seria el responsable del contracte, de també la seva part documental, de gestió de pressupostos i tot. Com podem observar, en una instal·lació com la instal·lació aquesta convencional, el cost de manteniment anual rondava al principi, quan la vam agafar, de 7.500 euros. Llavors, un cop transformada en Smart Facility, el cost anual es va reduir a 6.100 euros, més o menys. Després, també podem veure com el temps de gestió rondava les 100 hores anuals, més o menys, i després, transformar-la en una Smart Facility, ronda que són les 50 hores. Aquest degut a aquest canvi, a aquesta millora. Primer, els llibres de manteniment. Els llibres de manteniment són documentació d'obligat compliment segons les diferents normatives com RITE o reglament electrotècnic de baixa tensió que són farragosos de fer. Però, per exemple, amb un sistema GMAU on tots els albarans ja estan informatitzats i posats,
aquest procés es fa molt més fàcil, ja que només s'ha d'imprimir i ja està. La impressió és necessària perquè si, per exemple, hi ha una inspecció, aquests elements de llibres de manteniment han d'estar impresos i físics en la pròpia instal·lació. Què tenim? Després, la detecció prematura d'avaries. Mitjançant sensors podíem detectar certs paràmetres que permetien veure si un equip estava treballant en el règim corresponent. En el cas de que no estigués treballant en el règim corresponent, doncs s'avisava la propietat i o s'anava a fer una intervenció per veure què estava succeint, fent o reparant el mal funcionament, evitant així que s'espallés del tot i que hi hagués una sobrecàrrega de cost. També, molt relacionat amb els llibres de manteniment, detecció de caducitat de certificats. Aquests certificats, o sigui, estan caducats i n'hi ha una inspecció o, en un cas més crític, si passa algun accident, llavors, si aquests certificats no estan en regla, pot ser que les companyies asseguradores no es facin càrrec. Doncs tenim algun cas de clients que, derivant d'això, no ens han pogut cobrir certs danys. Llavors, un hemout permet detectar tot això evitant, primer, possibles no indemnitzacions en el sistema, bueno, en un sistema d'assegurances i també la problemàtica associada de que si una inspecció no és favorable ha de tornar a passar-se la inspecció amb un cost associat. Després, també relacionat amb la detecció de prematura d'avaries és en processos crítics. Tenim clients en el sistema, en la indústria d'automatització, com per exemple l'Indewiman, en què aquests processos crítics són tenir una màquina parada. Ells no poden tenir una màquina parada perquè, per exemple, en el cas del món automobilístic, tenir una màquina parada costa molts diners. Llavors, si podem detectar que pot passar alguna cosa, llavors, aquests processos crítics... la pèrdua d'oportunitat que implica tenir una màquina parada. També, rendiments d'equips. Pot ser que una màquina estigui treballant bé, o això creiem, però que en el seu punt de funcionament hi ha una despesa addicional, hi ha una despesa molt més alta del que hauria de tenir. Això que implica? Que hi hagi això, una despesa també en el sistema de subministraments. Llavors, si nosaltres mitjançant sondes podem detectar quin és el rendiment de l'equip i si està funcionant en el seu règim, doncs podem minimitzar tots aquests elements. I per últim, relacionat amb el sistema de gestió, és l'històric. Mitjançant un bon hemout podem tenir el que és un històric de les màquines, un històric de les avaries organitzat per màquines. Això ens permet estalviar molt de temps i paper. Podem consultar els pressupostos i tot associat a aquesta màquina o en aquesta instal·lació en general. Llavors, quines solucions o quins tres eixos té un sistema de Smart Facilities? El primer seria el HEMAO. Un HEMAO és un programa de gestió de manteniment per ordinador o sistema informàtic que permet, que seria com el servei de tota la instal·lació. Seria el gestor el que enviaria les ordres, el que gestionaria tota la informació. Llavors, quins avantatges té tenir un bon HEMAO? Primer, la relació manteniment-usuari. És a dir, el manteniment moltes vegades és intrusiu. Per exemple, un aire condicionat. Un aire condicionat, si fes, per exemple, aquesta sala i venir-lo a mantenir ara, doncs seria molt intrusiu. L'operari hauria d'estar traient i doncs els usuaris ens sentirien incòmodes. Un bon HEMAO permet planificar el que serien els manteniments, fent que el centre o el propi tècnic s'adaptés a la tessitura del moment. Què tenim també? Com és mandat, la facilitat en els llibres de manteniment. Com els armaris estan ordenats, doncs els ordenats i ben localitzats, aquests llibres de manteniment només és imprimir i ja està. Molt relacionat amb el control exhaustiu de la instal·lació, és a dir, com he esmentat abans, tenim un històric molt adequat, podem saber inclús quin operari ha fet quina avaria, fent que
si s'ha de demanar responsabilitat, doncs puguem localitzar qui és el responsable i comentaris que es poden arribar a fer o per millorar la instal·lació. També tenim coordinació de tècnics. Imaginem-nos, per exemple, en el nostre cas, en l'Espanyol, en el Cornellà, en l'estadi de Cornellà, és un estadi enorme. Llavors tenim diferents tècnics. Aquests tècnics han d'estar molt ben coordinats, perquè si no, pot ser en un partit o en un event d'aquests importants que hi hagi una avaria o una incidència en què n'hi hagi, per exemple, dos tècnics que excludeixin, però existeixi una altra incidència en què aquests, que no hi hagi solució, que no hi hagi tècnics, malmetent el que és la imatge, per exemple, de seria l'estadi de l'Espanyol. Llavors, el GEMAU, un bon GEMAU, ens permet resoldre això, organitzar i saber quin operari està i on està. També tenim la gestió d'inventari. Aquesta gestió d'inventari, inherent de la pròpia creació de la Smart Facility, ens permet doncs, fer tenir una auditoria molt completa de la instal·lació. Això no només és útil per nosaltres com a instal·ladors, com a mantenidors, sinó com a, per nosaltres, com a empresa, ja que podeu saber en tot moment quines màquines estan funcionant, quines no, i quines estan en un immobilitzat que us està costant diners i no estan reportant res, que estan espatllades i estan mortes. I per últim tenim la geolocalització, molt relacionada amb la coordinació de tècnics. Imaginem que en comptes de l'Espanyol, també el que tenim és portem a la ciutat esportiva. Llavors, són dos punts en l'espai. Llavors, si hem d'enviar diferents operaris a diferents avaries en aquests diferents punts, ens convé tenir la geolocalització d'aquests operaris per saber quin operari està més a prop. Això també està molt utilitzat en el que són les avaries de la caixa. Portem el que és el manteniment de la caixa. Llavors, al portar això, necessitem saber en quin punt estan els nostres operaris per atendre una avaria el més ràpid possible. Llavors, també que tenim la telegestió. Què és la telegestió? És un conjunt de sistemes que mitjançant sondes i actuadors actuen sobre la instal·lació a distància. Per exemple, un dels casos més importants de Mastercall va ser quan vam crear les llums, les noves llums, el nou joc de llums que hi ha a l'Espanyol. Aquí va ser una gran obra d'enginyeria, del control, perquè mitjançant uns drivers, mitjançant uns controls, mitjançant uns algoritmes, havíem de poder controlar totes les llums de l'estadi amb la dificultat que realment eren moments crítics, eren moments complicats, ja que és un partit i allò no podia fallar en la inauguració. Què tenim? A l'Espanyol també, per exemple, o a la ciutat esportiva de l'Ijaque, també de l'Espanyol, tenim controls de la gelera. És a dir, aquests controls detecten la temperatura de què és l'aigua de retorn o d'un punt crític, i llavors, si aquesta temperatura baixa de 55 graus, que és quan la legionela comença a sortir en brots, mitjançant un actuador llença una càrrega de clor, fent que, òbviament, la legionela es mori. Que també tenim sondes de temperatura. Sondes de temperatura, tenim empreses que ens demanen, doncs, controlar la temperatura des d'altres llocs, des de distància. També tenim, per exemple, el que seria el concepte d'analitzador de xarxes, que mitjançant un analitzador de xarxes en un quadre general podem veure quins són els consums en temps real i actuar sobre aquests consums mitjançant relés podem tallar energies que potser no ens convenen o no convé gastar. I per últim tenim sistemes de protecció, com per exemple els contraincendis, que mitjançant una centraleta en l'empresa corresponent de protecció contra incendis es pot detectar o es pot controlar com està la instal·lació i si està sofrint algun dany derivat del foc o flama. I per últim tenim la domòtica. La domòtica està molt relacionada amb el que seria la telegestió, però la vessant més de domòtica és l'automatització de la pròpia instal·lació.
És a dir, ja no hi ha un control automàtic des de fora, sinó que la pròpia instal·lació, mitjançant un sistema informàtic, doncs controla la instal·lació, controla el confort, controla les llums, ho controla tot. Per exemple, tenim que es pot controlar, hi ha empreses que ens han demanat el control de la, del clima. És a dir, que per exemple, una hora, si tenien, era d'un horari d'oficina de 8 a 5, doncs que per exemple a les 6 del matí aquestes màquines automàticament doncs s'activessin en funció de les temperatures, que dels propis algoritmes del propi aprenentatge del sistema informàtic s'activessin per adequar el que és la sala, que tenim també llums, tenim controls, per exemple l'ADI de Philips, si no recordo malament, que permeten el que és el control d'aquesta llum, de la luminositat, en funció del que és l'hora del dia i de la llum de fora que entra. També tenim sistemes d'intrusió en què aprèn quan no ha d'haver gent i quan sí ha d'haver gent per donar l'alarma corresponent als sistemes de protecció, a les empreses de protecció o a la policia, si fos el cas. Però també tenim els sistemes d'incendis, si per exemple hi ha un procés productiu que genera molt de fum, a l'ordinador, bueno, el que seria sistema informàtic, aprèn sobre aquest procés productiu i potser no envia el senyal, però en altres àrees sí que enviaria el senyal. I per últim, la generació de CS. Hi ha empreses que ens demanen que a CS es produeixi entre torn i torn, és a dir, entre torn i torn és on s'activen les dutxes i els vestuaris on es dutxen els operaris. Llavors, per estalviar energia, aquesta ACS es produeix mentre està al torn i després es consumeix en aquests consums punta. Llavors, quin és el mètode Master Call que utilitzem nosaltres per fer una transformació en una Smart Facility? Bueno, us exposaré una mica primer com es fa. Primer es fa un inventari de les instal·lacions. Encara que n'hi hagi un inventari, nosaltres preferim veure el que és inventari per un seguit de punts que comentaré. Després, gestió de fungibles, és a dir, quins elements es gasten i no es gasten per tenir i fer una bona gestió d'aquesta instal·lació d'una forma ja més automàtica. Actualització de plànols, també, encara que hi hagi plànols, nosaltres tenim un mètode, no només per actualitzar, sinó per incorporar informació a aquests plànols que permeten a l'operari doncs, estar millor informat. Després, també, col·locació de sensors. Els sensors són fonamentals, són els nostres ulls dintre de les instal·lacions. I per últim, la formació. Formació als nous usuaris, als antics usuaris, a la nova instal·lació. És a dir, un cop s'ha fet una instal·lació d'aquestes característiques, doncs, per exemple, si els llums són automàtics, has de formar els usuaris que no encenguin el llum, o si volen regular el llum, han d'anar al sistema de control corresponent. Llavors, com es fa? Bueno, un inventari. Llavors, un inventari és senzill. Primer hi ha una ruta conductiva, on un operari, o un conjunt d'operaris, va examinant els diferents equips que són susceptibles de manteniment. Per exemple, l'aire condicionat. Llavors, d'aquest aire condicionat, agafant el que seria la placa, la fitxa tècnica. D'aquesta fitxa tècnica es generarien dos documents. Un que seria el més identificatiu del propi equip i l'altre que seria el que és la proposta de fungibles. En cas de l'aire condicionat seria, per exemple, filtrines. Però, per exemple, un altre vessant que portem, que seria l'electromedicina, seria el cas de els analitzadors de maties, de hematologia, podrien ser els reactius que es necessiten per fer les proves. Bueno, depenent de les necessitats del nostre client, doncs, fem aquesta proposta de fungible, sempre d'una forma unilateral, sempre preguntant al nostre client si ho necessita, si no necessita, si creu necessari. Llavors, d'aquests dos elements s'introdueix en el programa GMAO de gestió i juntament amb un codi QR s'identifica completament el que és la màquina.
identificar què significa, no només físicament on és, sinó fitxa de característiques, plànols associats, espacejament, etc. Llavors, proposta de fungibles, és a dir, en el cas d'aquests fungibles siguin crítics, com el cas que he comentat d'un analitzador d'hematologia, nosaltres proposem fer el que seria una espècie de magatzem automatitzat, en el qual tenim una sèrie de fungibles i llavors, quan es gastin, el nostre programa HEMAL ho detectaria i va registrant. Un cop n'hi hagi una quantitat menor o pocs fungibles, llavors, per evitar el que seria la rotura d'estoc, el programa HEMAL envia el que seria un Kanban. Un Kanban és un mètode japonès de gestió d'inventari on, mitjançant una fitxa o una ordre, vas i compres. És a dir, vas i envies l'ordre de compra. Llavors, un cop s'envia l'ordre de compra, es fa la reposició i es torna al primer punt. Llavors, actualització de plànols. Què és això? Clar, nosaltres, els plànols no només serveixen perquè l'operari vagi i vegi on està tot, sinó que els nostres plànols, mitjançant programes HEMAL i altres d'edició gràfica, com per exemple CAD per generar els plànols i el Revit per fer un bon BIM, doncs tenim un seguit d'informació de la instal·lació, tot molt ben associada. Què fem? Doncs, clar, el client usualment només té això, els CADs o ni això. Llavors nosaltres el que fem és, mitjançant una ruta conductiva, l'operari mitjançant una tablet o un programa d'edició, va dibuixant, va resseguint tota la instal·lació, va creant la instal·lació. Llavors tota aquesta informació es complementa amb l'inventari i després s'integra en el programa de gestió. Aquesta informació, com he esmentat, que té, per exemple, l'operari aniria a la caldera, picaria, i si tot està molt ben integrat, la caldera apareixeria al règim de funcionament i tots els paràmetres en què està treballant en els sensors, tot també les fitxes tècniques de disseny, els passejaments, tot, inclús també els pressupostos associats a aquesta caldera, les avaries i tots els operaris que han fet intervencions. Llavors, també tenim, per fer aquestes intervencions, per tenir també aquesta informació, tenim els sensors. Aquests sensors seran els nostres ulls, sensors i actuadors, seran els nostres ulls dintre de la instal·lació. Per exemple, a nosaltres se'ns ha demanat una pastisseria allà a Alella, un sistema per fer el control del que serien els congeladors. No es poden permetre tenir els congeladors ni parats ni que no estiguin funcionant en el règim corresponent. Llavors, nosaltres què vam proposar? Doncs vam proposar que en el quadre general on estava la línia, una línia independent perquè no n'hi hagués res estrany, on estigués la línia, vam posar el que és un analitzador de xarxes bastant complet en què analitzava tots els paràmetres de funcionament d'aquí. També vam integrar els actuadors als nostres programes HEMAL, fent que nosaltres rebíem tota la informació i si l'equip no estava funcionant en el règim, podríem des d'actuar a distància des de les nostres oficines, com en el cas extrem de que ja no funcionés o que creguessin que no estava en perfecte estat, enviar un tècnic a reparar tot això. Per últim, clar, tot això no és fàcil per l'usuari perquè ja no és una instal·lació convencional en què s'ha d'enviar les ordres de treball o s'ha d'enviar l'avaria al tècnic. Llavors, nosaltres què proposem, què hem fet en diverses empreses? Bueno, primer seria un petit taller de formació amb els responsables, els diferents responsables del contracte i de les instal·lacions. Discutir o comentar quin seria l'abast real del que volen conèixer els usuaris, perquè podria ser que
els usuaris no haurien de, perquè coneixen certs paràmetres de la instal·lació. Llavors, un cop s'ha especificat tot això, es farien el que serien les conferències i les assignacions dels grups. Es faria una conferència en què participarien tots aquells integrants usuaris que havien d'anar-hi. Llavors, d'aquesta conferència s'assignen els grups. Grups petits, a nosaltres ens agrada remarcar, matxacar, fer les formacions d'una forma més personalitzada perquè puguin conèixer la nova instal·lació. Llavors, aquestes sessions d'informació tindrien com dos vessants. Una que seria més teòrica, en què sí s'explica el que seria la nova instal·lació, i una més pràctica, on s'ensenyaria exactament com manipular aquesta instal·lació. Finalment, tenim el que seria una avaluació final, és a dir, es fan petits exàmens, tests, en què es veu, es comprova exactament quin és el nivell d'implementació de la pròpia instal·lació, i s'elabora un informe als diferents responsables del contracte per veure realment si els diferents usuaris han après els objectius que es van comentar aquí. Llavors, un cop tenim ja seria la Smart Facility, ja hem transformat la nostra facility, la nostra instal·lació antiga, en una Smart Facility, cal gestionar això. Per gestionar això, què tenim? Primer, els protocols d'actuació existeixen, i després un seguit de controls el qual es permet el control d'aquesta instal·lació i l'actuació sobre elles. Llavors, primer protocol d'actuació. Aquest seria un protocol d'actuació més orientat usuari, empresa de manteniment. Aquest protocol, és així. Ni existeix una avaria, un problema, un avís. Llavors, aquest avís pot ser detectat de moltes formes. Podem tenir sensors, tenim un Gmail, tenim mail, telèfon, avís directe. Com es comunica, n'hi ha mil formes. Llavors, tenim aquest avís, es crea aquest avís. Llavors, què és en horari diurn? Pot ser diurn o pot ser festiu. Diurn és horari d'oficina. Llavors, aquest horari d'oficina, si no és horari d'oficina, doncs el sistema Gmail envia un avís a el que seria l'operari de guàrdia. En el sistema 24 hores, això, clar, tenir sempre un operari de guàrdia és fonamental. Llavors, aquest operari vindria, solucionaria el que seria el perill. Ara, és possible que no es pugui solucionar l'avaria, però una urgència és solucionar el perill sobre la instal·lació o sobre altres persones. Es soluciona el perill i hi ha el que seria una comunicació de l'estat. Aquesta comunicació de l'estat ja va integrada en el propi Gmail, no és comunicar l'estat a l'oficina el dia següent, no. Aquesta comunicació d'estat és in situ i en el moment en què es resol hi ha el perill, l'avaria, en el qual el client o els diferents responsables de la instal·lació poden també veure i consultar aquest. Llavors, que l'avaria és diurna. Llavors, es classifica des de l'empresa, es classifica mitjançant els tècnics responsables de l'oficina. Llavors, també es programa. Llavors, com aquest era urgent, no feia falta programar, però aquí sí. Aquesta programació serà consultable en el Gmail. Es podria consultar segons la màquina quan vindran a arreglar-la. Llavors, aquesta consulta genera el que seria un ordre d'intervenció. Llavors, es fa una intervenció i es comunica a l'estat. És a dir, pot ser que no es pugui reparar. Per què? Perquè, per exemple, en el cas d'una màquina, la placa electrònica falli. Si falla, es passa un pressupost. Llavors, aquest pressupost també, aquesta gestió d'aquest flux d'informació també està contemplat en la pròpia màquina. No hi ha solució, s'elabora un pressupost. D'aquestes màquines podem veure quins s'han acceptat aquests pressupostos.
potser la solució d'una placa no és la convenient i hem de canviar tota la màquina. Llavors no s'accepta, es fa un pressupost, bueno, i aquí està el flux d'informació, però es pot consultar de cada màquina quin és l'històric, quin és el procés en què s'ha seguit. Llavors, un cop aquest procés s'acaba, es fa la solució, es modifica, es registra i, bueno, al final. Llavors, el protocol d'actuació. Quin és el protocol més orientat a nosaltres? Llavors, primer, bueno, es crea l'avaria. Els mètodes de creació d'avaria ja els he comentat, des de GMAO fins a avisar directament a l'operari, mitjançant telèfon, mitjançant... És a dir, els canals disponibles. Es detecta l'avaria i es crea. Llavors aquesta avaria es gestiona mitjançant GMAO i s'elaboren diferents ordres de treball. Aquestes ordres de treball són assignades potser automàticament en cas d'una avaria urgent, en el cas d'una avaria urgent a un operari que estigui de guàrdia, o en el cas d'una avaria que no sigui urgent, que sigui una avaria que pugui durar un o dos dies com molt màxim, doncs el mateix operari se'l pot assignar i fer així una ruta. Un cop pressuposem que l'ha solucionat, doncs aquesta es comunica amb el programa GMAO, on es tanca ja el cercle i on tant vosaltres com a usuaris d'instal·lació com nosaltres com a empresa de manteniment podem consultar què ha succeït. Llavors, control documental, és a dir, un programa GMAO no només serveix per gestionar i enviar operaris. Un programa GMAO, l'estalvi està en part en el control documental. Què tenim? Tenim control documental tant dels manteniments preventius com els manteniments correctius, tant com la gestió de les millores, entenent com a gestió de millores la creació de noves instal·lacions. Llavors aquí podem observar, per exemple, com seria un dels nostres albarans. Es pot veure aquí els valors que podríem prendre, les diferents temperatures, les diferents pressions. També podem veure aquí un albarà. Tots aquests albarans serien imprimibles. Això, aquest tipus d'albarà, ja pot estar adjuntat en el llibre de manteniment i si es fa bé aquest checklist, ja és el que demana la normativa. Per tant, ja pot estar adjuntat així tal qual en el llibre de manteniment i l'administració dona per bo. Això igual. Aquí podem veure quines possibles avaries i intervencions que s'han fet a la pròpia instal·lació. És a dir, podem veure aquí com hi ha observacions. Aquest format és molt editable segons el tipus de client, segons les necessitats del client. Hi ha clients que potser els interessa veure quantes hores han estat realment els operaris. Llavors aquí podem tenir això, que no els interessa perquè és un pressupost tancat. Mil formes, hi ha mil formes i mil personalitzacions del client. Llavors, què tenim també? Control d'un històric, és a dir, aquí tenim el cas de Transnato. Sí, és el cas de la caixa. Aquí podem veure com un seguit d'històric de totes les... realment això només és un dia, de l'històric d'un dia, de què ha succeït al llarg del dia. Podem veure, mirar, hi havia l'aviso i podem veure si és urgent. En aquest cas, per exemple, eren avaries urgents en què l'operari havia d'actuar directament passant-se la ruta. Aquí podem observar també això, urgències, on ha sigut, quin tipus d'avaria, un control de l'història. No només es pot fer per centres, es pot fer inclús per al client, només per la màquina, inclús per al client. Les personalitzacions també són mil i també depèn del client o de les necessitats que tingui el propi client. El mateix, una consulta d'inventari. És a dir, per exemple, tenim una màquina i per exemple, a nivell d'usuari, es vol consultar com canviar la temperatura mitjançant un control com aquests. Llavors, el client podria accedir
aquí a una de les màquines i accedir doncs, al manual de funcionament doncs, doncs, per canviar la temperatura, si fos el cas. Després també consulta de pressupostos, tots els pressupostos emesos a les màquines. Les màquines on es pot observar la descripció del pressupost, el preu, qui ha fet el pressupost o qui ha generat l'avís del pressupost, quines són les solucions que volen aportar, que aportem o que proposem dintre del pressupost. I per últim tenim el que seria la consulta de la situació dels operaris. Aquí podem veure la ruta que ha seguit un operari de la caixa. Com podem observar, ha anat cap endavant i cap endarrere perquè molt possiblement hi hagués unes avaries que eren urgents que calia atendre. Com es pot observar aquí, és una de les pantalles del nostre GMAO, en què hi ha un seguit d'elements en què això el client pot consultar segons les seves necessitats, és a dir, potser no és necessari saber la ruta que ha fet l'operari i només l'operari on és. És a dir, tot això depèn també de les necessitats i de la comoditat dels propis clients. Llavors, un cop tenim més o menys com gestionem tot el que és una instal·lació, doncs ara us posaré una mica el que són les solucions que nosaltres hem aportat a diferents clients d'una forma bastant regular, és a dir, quines són aquestes solucions en què nosaltres veiem que poden escaure la majoria dels clients. La primera seria la detecció de la incidència a mesura que succeeixi. És a dir, per exemple, aquí és el cas de l'Ajuntament de Vilanova del Vallès, on hem instal·lat recentment unes màquines d'aire condicionat en el centre cultural allà, on hi havia els actes els actes electorals dels alcaldables. Llavors, què se'ns va demanar? Se'ns va demanar que, clar, no podien fallar aquestes màquines i si creiem que hi podia haver alguna incidència, doncs que es repuntés. Llavors, nosaltres què vam fer? Vam instal·lar un centralitzat en què detectava una sèrie d'indicadors d'aquestes màquines. Aquests indicadors, mitjançant un conjunt de dades històrics de nivells de tensió i de perill, podien obtenir aquesta informació, es passava al nostre programa GMAO i llavors s'enviava un avís. Aquest avís podia ser tant com trucar a l'Ajuntament per dir, escolteu, les màquines no us estan funcionant bé o en el règim. O dir, no, aneu i regleu-ho. Un avís. Aquest avís ja, depèn de la situació o de la tessitura, doncs era un o un altre. Per exemple, una de les nostres divisions, Mastercare, que tracta del manteniment ja més d'aparells d'electromedicina, ens va presentar el següent, va dir, nosaltres necessitem saber quan una màquina, per exemple, d'una veterinària, això per exemple és un perro d'anestèsia, un sistema d'anestèsia d'animals, no està funcionant, és a dir, si té només un paràmetre que no estigui adequat, vull que m'envieu una alarma i directament mandeu un operari, ja, no, o sea, sense passar ni per oficina ni per gestió d'operaris ni de tècnics, és a dir, que envieu un. Aquesta és una de les solucions que se'ns va presentar a Mastercare. Llavors, un altre, ja tenim clients en què volen optimitzar la instal·lació, volen estalviar en serveis i en recursos. Llavors, què se'ns va presentar? Vam presentar la següent solució, és a dir, l'utilització de plaques solars tèrmiques i elèctriques per alimentar o parcialment alimentar un sistema d'aigua. Aquest sistema de bomba de calor d'aigua permetia acumular l'aigua calenta, fer una acumulació d'aigua calenta, com he comentat abans, entre torns, és a dir, per a consumir-la entre els torns, entre els punts pics. Llavors aquesta aigua calenta s'acumulava i quan els operaris havien de dutxar-se a utilitzar els vestuaris, doncs es consumia
amb l'aigua ja generada mitjançant aquests dos elements. Llavors, també tenim que mentre aquesta no estava generant, perquè s'estaven dutxant, doncs també utilitza aquesta mateixa màquina per alimentar o acondicionar l'aire, l'aire o l'entorn de les pròpies vestuaris. També teníem remanents aquí, perquè la generació d'aquesta aigua calenta i d'aquestes plaques tenien els pits entre les 11, sí, entre les 11 i les 3 de la tarda. Llavors, aquí en els pits estaven molt ben orientades, perquè vam orientar-les perquè tingués els pits en la generació. Teníem un petit remanent. Què fèiem en aquest remanent? En aquest remanent acumulàvem amb unes bateries i s'utilitzava entre les 8 que començava el torn, sí, entre 8 i 10, 11, doncs aquesta energia, petita energia que acumulàvem, s'utilitzava doncs, per l'utilització dels ordinadors i de les llums o de les poques llums que utilitzaven, ja que tenien també controls d'il·luminositat segons l'hora del dia. Llavors, una altra solució que se'ns demana moltíssim, que seria l'automatització de les normes, és a dir, realment el 80-90% dels nostres clients ens contracten serveis no tant per manteniment d'instal·lacions perquè funcionin en el seu punt òptim, sinó per al compliment de la normativa. És a dir, hi ha normatives, per exemple, la inspecció d'instal·lacions tèrmiques en edificis que t'obliguen a tenir certificats de manteniment. Aquest pot ser l'IT6, aquestes instal·lacions tèrmiques comprèn des de calderes fins a refredadores. És a dir, a més de 70 kW, això és l'obligatori compliment. Llavors, sí, com he esmentat abans, tenim un client particular que li va passar que va tenir un problema en la instal·lació i derivat de que no tenia, antigament, ningú certificat d'aquests, com es va cremar el que seria la màquina exterior, condensadora, la generadora tèrmica, com es va cremar la generadora tèrmica i no tenien el certificat de manteniment, doncs l'assegurança no va cobrir els gastos, no va cobrir les despeses. Llavors, que també tenim aquí, reglament elèctric, doncs, atenció, un negoci de pública concurrència o fàbriques amb cert energia contractada, han de passar inspeccions cada 5 anys. Aquestes inspeccions requereixen de certificats de manteniment i realment tenir mantenida tota la instal·lació, ja no només per normativa, sinó per seguretat. El mateix passa amb la protecció contra incendis, cal que una instal·lació estigui ben protegida, ben feta, ben mantinguda i amb els seus certificats, perquè si passa alguna desgràcia, doncs es pugui cobrir per a l'assegurança. I per últim, Legionella. Aquí, per exemple, en el cas que més ens costa, bueno, més complex que tenim, per exemple, és a l'estadi de l'Espanyol, l'estadi espanyol a Cornellà. És un sistema en què, clar, ens estem jugant la vida de gent que val realment molts diners. Llavors, hem de tenir molt clar, molt ben fet, el que és el sistema de legionel·losis. És a dir, no només hem de tenir ben regulat això amb les inspeccions normals, sinó, per exemple, tenim un seguit de sondes, de controls, com he esmentat abans, que cloren els sistemes per evitar possibles brots en punts crítics. Aquest control també és molt exhaustiu. Aquí ens podem deixar moltíssimes hores si no tinguéssim el programa GEMAP, ja que cada temperatura de punts crítics cal fer i cal tenir un bon registre. En definitiva, com a conclusions podem tenir que tenim que una instal·lació convencional envers una Smart Facility, és molt més econòmica. Per què? Perquè tenim un menor temps de gestió, ja tant per nosaltres com a empresa instal·ladora com per vosaltres com a clients. Després també tenim un menor risc d'avaries. Si està ben feta la Smart Facility,
un conjunt de sensors ens detecta quan pot haver-hi una avaria o quan no pot haver-hi o quins procediments podem fer. També tenim aquí una major eficiència. Aquests sensors ens reporten una major eficiència, ja que sabem quin és el punt d'utilització d'aquestes màquines. També tenim que la instal·lació és molt més còmoda. Per exemple, en el cas de la domòtica, ja no s'han d'encendre els llums. Els llums ja estan encesos i en funció de la lluminositat sempre mantenim un estat més còmode, una facilitat per a l'usuari. També tenim el clima. Si podem engegar una hora abans d'entrar a treballar el clima, doncs molt millor, molt més còmode per a l'usuari final. I relacionat també, major control. Podem controlar com està la instal·lació mitjançant la telegestió, com documentalment es pot gestionar tot. I és això, tot. Moltes gràcies. Bueno, es que nada tendría que crear un usuario a cada uno de los clientes. Sería la persona que estaría encargada del programa. Bueno, quien creara los avisos para nosotros gestionar la grilla. Este caso hizo un ejemplo de mi empresa SEA y puse como la persona responsable Andrés Álvarez. Vale, una vez creado, ¿puedes pararlo? Sí. Vale, una vez entras con tu usuario y tu contraseña, creas un aviso. Que mediante el aviso tienes tu usuario y el nombre. Mediante pones aquí el centro de trabajo. Aquí al... ¿Esto? No, a la... Vale, creas el centro de trabajo, que lo crearé yo básicamente con los datos que me diste cada cliente. Tendría que tener el email y el número de teléfono. Vale, una vez que tenga el inventario de cada centro, pues por ejemplo, yo aquí creé que le das clic. Sí. Vale, que eran unas puertas y rampas, que sería el equipo que tendría que hacer la avería. Por ejemplo, suministro y cambio de puerta de emergencia con barra y pintada de color amarillo de según la oferta 19. Una vez se ha creado la avería, se acepta y guarda los datos. ¿Vale? Una vez se crea el aviso, guardas los datos y lo recibo yo, porque soy la persona que lo encarga. Una vez yo lo reciba, lo tengo que asignar hasta el operario. Y una vez está guardado el dato, ¿me das continuar? Sí, sí, podría hacer un petit detall, és, aquest procés que és en el cas en què fos horari laboral, en que nosaltres com a estiguéssim operatius a l'oficina i que la que seria l'avaria doncs no reporti ningú problema. Vale, una vez está creado, sale en el cliente sin asignar. Y una vez yo lo reciba, guardo los datos para comprobar que esté todo correcto. Lo recibo y una vez está aceptado, saldrán pendientes. Os constará que yo ya lo he recibido y aceptado y se lo he enviado a la avería al operario. Básicamente comprobar todos los datos, que estén correctos, el día, fecha, la persona quien ha hecho la operación, que en este caso soy yo. Vale, y aquí saldría la ficha, el alta del aviso, que sería el cliente. Yo he ejecutado la ejecución del aviso y he asignado al operario, en este caso José Manuel. Aquí veréis el proceso, quién estará en la avería. Vale, una vez esté todo correcto, ha hecho la inspección, la avería de toda la instalación. Veremos aquí, se vería la ficha, técnica, lo que vendría a ser la matrícula, el número de serie, el modelo de cada instalación. En este caso sería de las puertas de rampas, que no hay tanto, pero si fuera de climatización, pues vería la placa, el modelo de serie y la matrícula.
y dónde está situado. Una vez esté todo, una vez esté ya realizado, ya no te saldrá el pendiente, después saldrás que realizada, ha ido la inspección, básicamente el operario ha hecho todo correcto. Una vez compruebas que está todo, puedes ver el albarán. Aquí puedes ver la hora de inicio, la hora final y decir el tiempo del operario que ha estado. Este es un ejemplo que hice. Incluso si fuera en el caso de que tengan que ir 3 días el operario, pues se visualizarán este albarán el día que empezó, el día siguiente y el que corresponde. Incluso si tiene que estar acompañado de otro operario, verás las dos personas que estén. Vale. Incluso el estado, si está en marcha, está en ejecución o incluso parado. Podrías ver todas las horas que ha estado. En este caso, aquí están las horas que empezó de las 8 de la mañana hasta las 2 de la tarde. Y una vez esté todo, obtienes el albarán, que lo puedes ver aquí, tanto en pantalla como lo puedes imprimir. Sería la persona que estuvo. La descripción a la hora de hacer el trabajo, en este caso termino el trabajo según la oferta, sin ninguna incidencia, y la firma del operario y del cliente que está conforme de que se ha hecho toda la instalación. Bueno, en este caso también, si fuera en el caso de que estuvieran haciendo un mantenimiento preventivo, pues haría lo mismo, un aviso para crearlo. Lo mismo al crear un presupuesto, que lo tendríamos que hacer nosotros. Entonces, una vez lo reciban, estaréis de acuerdo si queréis seguir adelante o no. Se puede rechazar también la oferta o poner en observaciones que no quiero este presupuesto, me podéis mejorar o que queréis más. Y una vez yo lo recibo en el módulo, si lo acepto, lo modifico, el presupuesto. Y también se pueden ver a través de aquí los informes de todas las OTs, de las órdenes de trabajo o los equipos que tengan en cada una de las instalaciones.